Yo entré aquí el día 17 de marzo del año pasado. Entré a la sala a donde estaban todos los que estaban enfermos. Había mucha gente allí y mi marido lo dejaron fuera y yo allí solica. Y cuando me cogieron, me hicieron radiografías y cosas y me dijeron que tenía neumonía. Entonces, a los 2 días ya me dijeron que era el COVID. Y entonces ya me puse muy grave, muy mala, muy mala. ¿Ingresada? 3 meses ingresada, sí, 3 meses. Que no podía respirar, que cada vez que se disparaba decía socorro, socorro, socorro. Es que de verdad, es que me faltaba la vida, es que me moría, me moría. Hubo un día que tiré la toalla y le dije a un médico, digo, mire, yo ya me quiero morir, ponerme lo que sea que yo me quiero morir. Y me dijo, bueno, te vamos a dar 24 horas a ver qué reaccionases o a ver. Y en esas entremedias me trajeron a mi hija. Me trajeron a mi hija y cuando yo vi a mi hija, madre mía, de mi alma, 3 meses sin ver a ninguno de mi familia. Dije yo entre mí, pero madre mía, digo, ¿qué es lo que están pasando mis hijos? Si es que están pasando más que, casi más que yo. Y entonces ya empezaron a los pocos días a darme como papillas y estaba aquello muy malo, malísimo. Y yo decía, pues yo tengo que comérmelos por mis hijos. Y cada cuchara que me entraba a la boca decía, por mis hijos tengo que salir, es que tengo que salir por mis hijos. Y salí adelante, sí, sí, ya lo creo que sí. La Lluïsa va marxar d'alta amb cadira de rodes, va marxar d'alta amb oxigenoteràpia, va marxar d'alta a nivell també psicològic, afectada després de tant de temps ingressada a l'hospital, i nosaltres que l'estem seguint a les consultes d'infermeria, ve aproximadament un cop al mes i el canvi és brutal d'una consulta a l'altra. Actualment ja no porta l'oxigen, porta uns mesos ja que no el cal, tampoc porta ja la cadira de rodes, ha guanyat moltíssima mobilitat i segueix treballant, encara nota aquesta sensació d'ofec, però molt millor que al principi i ja pot fer una vida pràcticament normal. La unitat post-Covid neix de la voluntarietat dels metges que comencem a veure pacients una vegada ja han sortit d'alta hospitalària des del seu ingrés, sobretot pacients que han estat greus, que han requerit algun tipus de suport ventilatori, sigui invasiu o no invasiu, és a dir, alguna màquina que li donés una mica la pressió perquè poguessin respirar, i per tant que havien patit una insuficiència respiratòria greu per culpa del Covid. Al cap de diverses setmanes o inclús mesos vèiem lesions pulmonars que no sabíem si es recuperarien espontàniament o per contra deixarien alguna lesió. I a més s'assuma que molts d'aquests pacients van haver de sortir amb oxigen i amb uns requeriments d'incapacitat per caminar com feien abans. Llavors ens van plantejar fer un protocol assistencial de seguiment, primer amb una trucada per telèfon per veure com estaven a casa i després amb unes visites seqüencials, amb unes proves determinades per mesurar què passava dintre del pulmó i veure realment quina era la magnitud de la tragèdia. Nosaltres ens hem centrat en el pacient respiratori, però és veritat que el pacient respiratori post-Covid té altra patologia post-Covid. Després està el pacient que ha tingut un Covid no tan greu a nivell respiratori, que inclús ha estat a casa, no ha requerit ingrés, en el que veiem és que sobretot aquests pacients requereixen altres abordatges de fatiga, lentitud mental, dolors inespecífics toràcics, inclús problemes autoimmunes que comencen a veure's. Sí que és cert que tenim dos pools diferents de pacients. El pacient que ha estat molt greu, que ha estat un llarg temps a la UCI, aquest pacient amb tota la gravetat, el trastorn metabòlic que comporta estar a la UCI, no solament està allitat, sinó és el trastorn metabòlic, les drogues vasoactives i de sedació que donen als nostres companys de la UCI perquè aquest pacient pugui tirar endavant. Tot això passa factura i s'ha de valorar. Vale? I llavors tenim un altre pool de pacients en què han passat el Covid més lleu, que han estat a casa, que s'han fet radiografies i en principi no hi ha alteracions radiogràfiques, però que se segueixen sentint cansats i s'ofeguen depenent de lo que fan. Són dos pools diferents de pacients. Amb un has de diagnosticar molt
quines alteracions han quedat després d'aquesta UCI, i amb l'altra, doncs, aquest cansanci i aquest ofec, el primer que s'ha de fer és també diagnosticar que no hagin quedat alteracions al pulmó, que no desaturi l'esforç. A mig termini el que estem veient és que més o menys un 40% dels que donem d'alta els continuem avaluant a cap de 6 mesos. Saber quin tindrà d'aquí 12 mesos, això encara no ho podem conèixer. Jo calculo pels tipus de seqüeles que veiem a les imatges del TAC que entre un 2 i un 5% poden quedar de seqüela respiratòria crònica.